us assusteu. És que l'equip del Contrainfos estiguem perseguits per la justícia. És que hem decidit començar aquest Contrainfos número 102 des de dalt d'una bicicleta. Volem començar saludant a la gent de Ràdio Bala, Ràdio Lliure de Manresa, que a vegades ens emet els, concretament els divendres pel matí, així com també la gent de Ràdio Bronca i també a nuestros lectores de Caos en la Red, que a pesar de las diferencias idiomáticas hacen su esfuerzo para entender nuestro idioma. La passada ha sigut bastant mogudeta arrel de tots els actes de la classe treballadora i els moviments socials que han sortit al carrer per celebrar el 1 de maig. El dia anterior es va fer pública la patètica notícia de que ha sortit l'ordre d'ingrés a presó dels 8 encausats al Parlament, que els hi han caigut 3 anys de presó pel Tribunal Suprem. Contrainfos conversa en el si de la manifestació que va agrupar més de 2.000 persones, van saber-se la notícia, conversa amb els familiars dels encausats del Parlament. No han d'entrar, i quan no han d'entrar hem de fer tot el possible perquè una decisió política, un judici polític, una sentència política no acabi amb 8 persones solidàries que només han decidit defensar els drets de tothom, dels més vulnerables, vagin a presó. Perquè en principi se'ls va absoldre. Sí, l'Audiència Nacional els va absoldre, però el Parlament i la Fiscalia i Manos Límpies van recórrer la sentència absolutòria i van anar al Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem ha fet un joc de mànigues jurídicament infumable i ha decidit fer una sentència antijurídica, perquè ha fet una nova sentència sense escoltar els imputats ara ja condemnats. El Tribunal Suprem va rebre la sentència de l'Audiència Nacional, que era absolutòria, i va dir, hi havia 19 persones, de les 19 persones el Tribunal Suprem ha decidit que condenava 8, el criteri no ho sabem, i que de l'absolució passava 3 anys de presó. I això, si l'Audiència Nacional i també una condena absolutòria, el Tribunal Suprem, si ho canvia, havia d'escoltar i fer un altre judici. I no ho ha fet. Llavors nosaltres per aquí intentarem que això, que aquesta sentència s'anuli per la forma. Bueno, us heu organitzat, no? Sí, m'han obligat ells a... Sí, ens han obligat. M'han obligat ells a estar reunint, no? Sí. I ara sou els familiars... Assemblea de familiars per la llibertat de les encausades del Parlament. Estan els vostres familiars, no sé si són els vostres fills, sí, fills, germans, germanes, el meu filles... és el meu germà i sobretot estan intentant transmetre serenitat a nosaltres, sí. I a partir d'aquí és difícil, perquè si fas alguna cosa ho entens i tens una explicació, però quan no fas res és complicat. Nosotros los familiares no entendemos de leyes, de tiempos judiciales, de tribunales, pero sí sabemos diferenciar lo que es justo de lo que no lo es, y esto no lo es. Por mucho que supiéramos que existía la posibilidad real de que entraran en prisión, estamos bloqueados, incrédulos, asustados, aturdidos, no solo por nuestros familiares, sino también por el grado de injusticia que los políticos pueden ejercer en todos nosotros. La lluita al carrer ha fet possible aturar milers de desnonaments, crear una forta consciència de lluita per l'educació i la sanitat pública, i fins i tot vèncer el poder en casos que un gamonado canvia. Aquest és el camí que veiem que hem d'emprendre per aturar aquestes entrades a presó. No només de les 8 campanyes del cas de Turem al Parlament,
sinó a totes les persones que avui dia es troben davant de casos repressius per tal de lluitar i sortir al carrer i protestar contra aquest sistema. Pels qui no ho coneixeu, Vallvidrera és un barri a dalt de Collserola i des de fa 2 anys o més els joves demanen el servei de Nitbus, que si bé es pot arribar a Sabadell i a Terrassa amb Nitbus, no es pot arribar al barri barceloní de Vallvidrera. És per això que farts i emprenyats van convocar una cassolada que va aturar durant uns minuts el tràfic exigint aquest servei. Servei alternatiu per pujar a casa. I la gent que surt a treballar més tard a les 12 o que vol sortir a festa o anar a prendre qualsevol cosa, entre setmana no té cap manera de tornar a casa i per això estem aquí. I és que no és només a Vallvidrera, les Planes, el Rectoret, Massauró, cap barri d'aquests poden tornar a casa. En canvi tenim bus fins a prendre pel cul, a Terrassa, Sabadell, on vulguis. Però aquí no tenim res. I per això estem aquí. Estem fas d'un govern municipal que ha mentit reiteradament amb el tema del bus. Primer, prometent un transport nocturn al programa electoral i després, no fent cas, al pla de futur consensuat entre tots els agents de la muntanya, on quedava clara la necessitat de connectar la muntanya amb la ciutat a la nit. I rescatar notícies del passat mes d'abril. El 20 d'abril, desobedients de la Universitat de Barcelona, en la seva campanya exigint més drets i contra les taxes i la privatització de la universitat, es van ocupar una seu d'ensenyament i van ser desallotjats pels Mossos d'Esquadra. Veiem el vídeo. Resistència! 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 Sí. Ella està dintre de tot el que ha de volar. Andrés! Endins a Terra Ferma, a Lleida, es demana l'absolució per 3 joves amb la següent campanya. Absolució 3 joves de Lleida. Les injustícies són constants. En cada racó de la ciutat pots escoltar històries que et posen els pèls de punta. Situacions molt difícils d'afrontar per motius culturals, de salut o econòmics. Són circumstàncies complicades que totes patim durant la vida amb més o menys freqüència. Els suports que es reben en aquests moments d'adversitat són un dels motius que fan de la vida un lloc més just, perquè la justícia l'escrivim entre totes. Cada cop més queda demostrat que la llei i la justícia no van de la mà.
Les injustícies provocades o permeses pels responsables o funcionaris de l'Estat són, en gran mesura, les situacions que ens impedeixen poder viure en dignitat. Un estat al servei del mercat que tracta la seva població com a consumidors no ens permetrà ser lliures de pensament i viure en una societat justa. Els abusos o negligències per part de les institucions de l'Estat cap a persones sense recursos, malaltes, inadaptades socials o simplement diferents són una realitat en gairebé tots els àmbits on existeixen administracions de l'Estat. La presó també és una institució d'aquestes, on encara és més possible que es duguin a terme abusos amb impunitat perquè és molt difícil demostrar-los. Encara que existeixen mètodes com el protocol d'Istanbul per detectar la tortura a la presó, a Ponent mai s'ha posat en pràctica. Les denúncies que decideixen tirar endavant les persones preses de Ponent contra els abusos que reben dels carcellers mai tiren endavant. Com et pot explicar qualsevol persona que hagi passat per la presó de Ponent i com també ho expliquen en reiterades ocasions l'únic col·lectiu públic de la ciutat de Lleida que ho denuncia, el grup de suport a presos en lluita de Ponent. Aquest col·lectiu convoca actes públics en els quals dona suport a persones preses que denuncien abusos dins de la presó. Un funcionari de la presó de Lleida i un advocat de la Generalitat de Catalunya han denunciat tres joves per la seva suposada implicació en actes de suport a persones preses que denunciaven abusos dins de la presó de Lleida. Els demanen a dos d'ells 5 anys i 6 mesos de presó i a l'altre 3 anys i una multa de més de 20.000 euros per delictes d'obstrucció a la justícia i amenaces. El judici es celebrarà el pròxim 18 de maig als jutjats de Lleida. El suport a persones que pateixen injustícies no es pot estar penalitzat. Per això exigim 1. L'absolució dels tres joves denunciats. 2. Que es dugui a terme el protocol d'Istanbul en cada denúncia d'abusos o maltractes que rebi el jutjat de vigilància penitenciària. Bé, i deixem aquí aquest Contrainfo 102 amb un vídeo rapero fet per Càmeres i Acció i Benko denunciant tot el tema de la massacre de Gaza en mans de l'exèrcit israelita. Somos lo que queda, lo que nos han dejado. Somos el reducto que aguanta, persiste, contiene. Somos lo que esperan, hasta cuando no esperan nada. Somos lo que quieren, nos quieran vivas, muertas, libres o esclavas. Somos lo que nos permiten ser, incluso cuando luchamos para ser nosotras mismas. Somos la resistencia y seguimos atrapadas, pero no perdidas. Seguimos porque nuestro principio es vuestro fin. Seguimos a pesar de la represión, a pesar de las cadenas. Seguimos aquí y ahora, porque esta es nuestra vida, nuestra historia. Seguimos y seguiremos hasta la victoria. Seguimos resistiendo. Pero no somos, sino que estamos. Estamos oprimidas, pero aún no vencidas. Estamos modeladas, pero no a su imagen y semejanza. Estamos convencidas, unidas y por ende armadas. Estamos porque nos obligáis a estar, porque dependéis de nosotras. Estamos en la resistencia, vuestra herencia,
no la nuestra. Estamos en lucha. Y seguimos resistiendo. Para ser quien queramos ser. Y para ello, estaremos en pie de guerra. Porque para ser libre hay que estar rebelde. Porque para seguir siendo primero hay que estar. Porque para estar hay que luchar. Y para luchar hay que seguir siendo. Resistencia. Vuestra pesadilla. Nuestra esencia. No, amics, no us penseu que us heu equivocat i esteu veient un vídeo de la Vuelta. Això és el Contrainfo 102 amb un nou format, aquest cop a sobre d'uns pedals. Opa, ja m'ha arribat. Hola, és aquí el Contrainfos? Sí, han tapat amb passis, hòstia.